Passem una estona que Déu-n'hi-do. Comencem la ruta de la Janela a l'Inferno. A la riba. Anem esfonsats. Comencem la ruta de la Janela a l'Inferno. A l'arribar a la zona aquesta del Lago do Fogo hi ha unes advertències de que els turistes, els cotxes de lloguer tenen que aparcar aquí en el centre d'interpretació i aleshores hi ha una llançadora que et porta fins al Lago do Fogo, i a Caldeira Vella. Però com a la tarda nosaltres volem anar a Caldeira Vella, la policia que estava controlant el tema ens ha comentat que des de Ribeira Grande també es pot accedir amb cotxe a Caldeira Vella. El que farem és això, quan acabem la ruta, directament anirem cap a Ribeira Grande, donem una volta a Ribeira Grande fins a Caldeira Vella. Serà una volta de 40 minuts, però anirem fent la ruta. Ahir ja vam intentar arribar-nos fins al Salto do Cagarrao, però estava en obres o no sé, quasi és que estava tancat. Per aquí no. Alegria, alegria, visca la polis. Alegria. Cap aquí. Ja portem un parell de quilòmetres, són de pujada. Ja anem fent la pujada. Queda una miqueta més cap amunt. Pensàvem que venia baixada o pla i no, continuem pujant. Bé, hem arribat al punt en què ens desviem a través d'una porta que té un filferro que tenim allà darrere. I aleshores ara és qüestió de travessar un camp i que hi ha animalets. Passem per un camí estret, vigila que hi ha un forat ara. I ja està. Ha anat bé? A veure. I anem pujant pel camí de la Casa de la Pradera. Sembla ser que ara ja hem acabat el tema del camí urbanitzat i ara entrem a una part que és camí més camí, més sender. Continuem el camí. With this feeling I can leave. I'm working Aquella banda del darrere és Lago do Fogo. És on hi ha un volcà en què al mig hi ha un llac. Arribem a aquesta intersecció i a la dreta ja ho marquen les fites. Bueno, estem entrant en el túnel. Vigileu amb el cap. Neus, aquí darrere tinc una altra llanterna penjada. Bueno, estem en el túnel. La veritat és que cada vegada anem esfonsats. Ah, mira, i al final es veu. Molt bé. S'ha de vigilar amb el cap. Perquè d'alçada farà 1,60 m o una cosa així. Oh! Ara és més baix. És una miqueta baix ara, Vale, ja puja. Oi, quin descans.
Bueno, ja estem sortint del túnel i sembla un lloc més fosc, bueno, vull dir més tapat. I ja som fora. Continuem. Això és una miqueta més verd, Ja hem travessat el primer túnel, que comença a una alçada de metro 80 i algo, i després va baixant, i calculo que més o menys, com teníem que anar molt aclotats, calculo que després hi havia una alçada de metro 60 o una cosa així, i després ja cap al final doncs tornava a ser una alçada en què cabíem. És interessant. Jo diria, si no m'equivoco, que si hi ha algú que no vol fer el túnel, just a l'esquerra de l'entrada del túnel es pot fer el túnel per sobre. Jo diria, no m'estranyaria. Des d'aquest camí i has de pujar. Vinga. Arribat a aquest punt, aquí és el camí de tornada que arribàvem i recte. Bé, seguim el camí i anem fent la ruta. I ara ja és el tram en el que és anada i tornada. Bé, aquí darrere tenim la Janela de l'Inferno, després d'una ruta que hem estat l'avinguda, hem estat al voltant d'un parell d'hores. I ara ens toca la tornada. Aproximadament fins aquí són uns 4 quilòmetres en sentit horari. Sí que és veritat que el primer tros, que són uns 3 quilòmetres i pico, són intranscendents perquè són camins de terra i no tenen cap atractiu, però a partir del primer túnel canvia completament la vegetació i realment és molt interessant. Ara toca pujar. Vinga, tornada. Ja estem de tornada i ara anirem pel camí que no hem fet abans a veure què tal. Per exemple, i vindrem per aquí, deixarem i passarem per aquí sota. Digui. Què? ¿Cap allà no? Sí. Aquí cap a l'esquerra. Però allà et dic que no. I aquí et dic que no. Què et queda? Sí. Papa, Què? no jo. No. Vigileu el cap. A veure si se l'en va. Ui, pedres. Què? Pedres. Vigileu amb l'esllavissada, Vigileu amb l'esllavissada.
amb l'esllavissada. Aquest tros d'aquí està una miqueta més abrupte. Esllavissades, heu de saltar arbres caiguts. I bueno, anem fent. Aquest tros d'aquí a més està fresquet. En el pàrquing estàvem a 24 graus i feia molta humitat. Quan ens hem aixecat aquest matí havia plogut i teníem por que plogués, he mirat el temps, però avui és dia 21 de juliol i el temps que ens diu és que pot ser que estarà núvol tot el dia i cap al migdia pot ser que plogui, però res, un quart de litre per hora, o sigui que en principi no sembla que hagi de ploure molt, que ens posi amb alguna dificultat la pluja o impediment a l'hora de fer. Aquest no cal il·luminació. Noto un pes a darrere. Ara més pes, i sin abusar, Ai! Bueno, estem travessant el túnel, ¿vale? Hi ha algú aquí darrere? Dos persones xafades. No veig que hi ha el terra, És res. Quan m'entraven aquí, m'entraven sobre el teu. Au, mama, no em trepitgis. De moment l'alçada tot és igual. Pots aixecar el cap, Neus. Ara sí. Flash. Ara encara veig menys. No, perquè tinc la gola. Està baixant ara. Ara està baixant. Ostres, Pedrín. Jolín, i per què no ho fan tot igual? O escarben una miqueta de terra? És que... Ostres, ara ja no podem passar. Ah, sí. Sí que podem passar. I gireu el cap. Oh, recte. Come on. No common. Segur que estic aquí? El que has de tindre en compte és que no ets una vaca. Una vaca sobre una altra banda? No. Això és la Neus, Afortunadament hem fet la ruta en el sentit que ens han indicat a l'oficina, perquè la baixadeta aquesta de Déu-n'hi-do, si la tinguéssim que pujar seria una mica complicat. Més cansa, o sigui, és baixada i cansa. El que deia, és una bona ruta, llargueta, diuen 7 quilòmetres 600, però quan acabem ho veurem, però jo diria que 8 i pico segur. 8 i pico segur. No sé com han agafat els 700. Un cotxe. Cotxe! Així que és una ruta de les Illes Açores, la ruta a la Janela do Inferno, que és el forat que heu vist. I és això, simplement és un forat a la muntanya i que cau una mica d'aigua. Què és? Allà es mouen dos potes. A un animal.
Si són dos potes és un animal, podria ser un humà, però no sé. Hem travessat la carretera i seguim segons les indicacions que hi ha, però al final d'aquest camí torna a empalmar amb la carretera. Au, vinga, ja queden menys, queden 800 metres. Estem a la Caldeira Vella. És un centre lúdico-termal i ara intentarem dutxar-nos. Collons! Aquesta és la piscina per exfoliar la pell, està a 60 graus, no es pot banyar, o sí, no sé.